La idea de crear aquesta xarxa sorgeix del projecte municipal de Sant Feliu Innova dins el marc de Ciutats Digitals, amb la idea de crear un espai de debat i reflexió al voltant de les aplicacions d'internet i les TICs, tant a organitzacions com a empreses. Un dels objectius de la creació d'aquest grup era el de dibuixar un mapa supralocal, o sigui, de Sant Feliu de Llobregat, però que s'expandís més enllà, amb tot d'agents i actors interessats en la difusió del coneixement al voltant de l'ús de les TIC, així com detectar casos d'èxit puntuals i donar-los a conèixer i valoritzar-los. Un dels punts claus de tota xarxa social precisament és la seva dinamització i intentar que aquesta sigui autònoma, que la pròpia xarxa sigui la que generi els continguts, generi els debats. Llavors, clar, en aquest cas, inicialment, és des de Sant Feliu Innova on estem donant com aquest impuls inicial tant a la generació de continguts com a la formació. Per accedir en aquest grup, l'únic que s'ha de fer és tenir un perfil creat a LinkedIn, que bueno, per crear-te el perfil és simplement explicar una mica com seria el teu currículum penjat a la xarxa. Llavors hi ha un directori de grups on tu pots buscar els diferents grups segons els teus interessos. Llavors en aquest cas, doncs, si busques xarxa social d'innovació, t'apareixeria aquest grup. Llavors un cop dins el grup, pots des de llegir notícies que envien els altres usuaris, enviar tu les teves pròpies notícies, pots fer comentaris sobre aquestes notícies enviades, pots generar debats també, hi ha un taulell d'ofertes de feina que tu pots penjar o veure quines estan allà penjades, inclús es poden crear subgrups en funció de les temàtiques, bueno, d'interessos.